Primer cap de setmana amb restricció d'accés al mirador de Sa Foradada. Es tracta d'unes mesures acordades entre la propietat de Sant Marroig i l'Ajuntament de Deià a causa de les aglomeracions de persones i de vehicles que hi ha hagut aquestes setmanes passades. En Toni Mateu ara mateix hi és, a Sa Foradada. Toni, s'han aconseguit reduir les aglomeracions? I d'ara fa una estona que hem parlat amb els responsables del bar i del restaurant del Mirador de Sant Marroig, just davant Sa Foradada, i ens han dit que efectivament la cosa no té res a veure amb les aglomeracions de la setmana passada o les setmanes anteriors. De fet, avui el sol s'ha post a les 8:36 exactes, hi havia moltes de persones aquí que el miraven, així com es ponia, però no arribava a un nivell d'aglomeracions, sinó que se podia fer amb tota seguretat. Allò que passa és que d'ençà de fa una sèrie d'anys, aquell lloc ha tornat molt popular a les xarxes socials, i són moltes les persones que hi venen cada hora baixa a veure com el sol se pon. Això provocava moltes aglomeracions, tant aquí a la Terrassa com també a la carretera entre Deià i Valldemossa, que és el lloc d'accés a aquest mirador. És per això que tant l'Ajuntament de Deià com el bar i el restaurant de Sa Foradada, com també la propietat de Sant Marroig, han acordat aquestes mesures. I és que a partir d'ara fins dia 15 de setembre, entre les 6:30 de l'hora baixa i les 9:30 del vespre, estarà prohibit, els accessos estan restringits per baixar a peu fins a Sa Foradada i les persones que vulguin venir aquí al mirador també hauran de sol·licitar una cita prèvia. Els responsables del bar asseguren que els turistes són els que més segueixen aquestes normes i que s'hi han avesat tot d'una, però que en canvi el mateix els mallorquins ho tenen un poc més mal de fer. Reservando a través de un número de teléfono a través de nuestra página web. Pero dentro de este horario, ¿no? Durante todo el día, hasta las 6:30, pueden acceder sin ningún problema. Pero de 6:30 a 9:30 pueden acceder solo mediante reserva. No ho entenen, n'hi ha molts que no ho entenen. De fet, encara estem intentant conscienciar la gent que estem a desfumar, que no se pot fumar. Ja, però és que respecto a la distància, bé, però és que hi ha gent que camina, que vol anar cap allà, fer-se la foto i li molesta. Costa un poc. Bueno, de momento parece que sí, no sé luego si va a venir mucha más gente, pero de momento sí, sí se pueden respetar, con la gente que hay ahora mismo sí.